Esta setmana, una vegada passades les festes patronals i de moros i cristians, s'han posat en funcionament a l'Escola d'Adults d'Albaida amb més de 400 alumnes matriculats. Ja fa 27 anys que estem així, o sigui, fa 2 anys vam complir els 25 anys, vam fer una festa de final de curs i tot l'any ja estem així a Albaida. El problema és que fins que no passen festes no saps com és això. Entonces, avui és pràcticament el primer dia de classe. I veus, falla molta gent perquè encara estan mig en festes. I tinguem una matrícula ja de 400 alumnes, però esperem a tindre fins a 500. O sigui que en este mes arribarem a 500, igual que l'any passat més o menys. La varietat d'oferta en cursos i tallers permet que molta gent del poble acudisca a l'EPA a aprendre en edat adulta. L'escola d'adults té aquesta funció, perquè així venen, hi ha gent que sí que ve perquè vol preparar-se una prova d'ingrés al grau mitjà, però la majoria de gent ve per eixida. I saps el que ha passat ara? Que degut a tanta gent que hi ha en el paro, en l'atura, s'ha augmentat la matrícula. Està passant en tots els llocs de la comarca perquè hi ha moltíssima gent que des que estan en casa se'n ve, fa cursos d'inglès, d'informàtica, de lo que siga. Enguany cal remarcar la gran demanda que han tingut els cursos d'informàtica. S'han constituït 4 grups que realitzaran un curs de 2 hores setmanals per grup durant tot l'any. D'altra banda, també tenen un paper destacat els cursos d'idiomes, tant d'anglès com de francès, que són dels més nombrosos de l'escola. Un any més, després de les festes, sempre comença el primer dia l'escola d'adults i la veritat és que és un reclam prou potent perquè quasi 400 alumnes que contem, la veritat és que és prou nombrós el nombre d'alumnes que hi ha. A més, enguany hem volgut ampliar un poc les ofertes dels cursos i hem ofertat informàtica i la veritat és que ha sigut un reclam en un principi anàvem a posar un grup i s'ha convertit en 4 grups de 2 hores setmanals cada grup i la veritat és que la gent enguany li ha pegat per la informàtica i també la varietat de cursos dels idiomes. Hem ofertat enguany francès, feia molts anys que la veritat que el francès havia passat un poc a la història i ha tornat a ser un reclam. A banda dels cursos reglats gratuïts, hi ha una gran varietat de tallers que van des dels balls de saló i la dansa valenciana fins als boixets o la restauració de mobles. Unes activitats reglades que són com graduat escolar, la preparació als cicles formatius de grau mitjà, castellà per a estrangers i valencià elemental, mitjà i superior. Això és gratis, perquè és reglat. I després tinguem uns tallers, que els tallers sí que paguen una mensualitat i tenen un monitor. I fem des de ceràmica, pintura, ioga, pilates, dansa, sevillanes, fem un munt de coses i entonces n'hi ha molta gent. Com deia anteriorment la directora de l'Escola d'Adults, fa 2 anys van complir el seu 25 aniversari en funcionament i la regidora d'Educació, Lucía Company, destacava que en Albaida els seus veïns assisteixen cada any per realitzar moltes activitats. Sí, la veritat és que, com ja vos ha comentat Pepa, després de 27 anys d'escola d'adults va funcionant i cada vegada més van començar a incluir tallers com pintura, porcellana, boixets i una gran varietat i la veritat és que dona més opció a que la gent pugui apuntar-se perquè que li agrada el boixet té boixet. Qui vol esport va al ioga, qui no també pilates, n'hi ha molta varietat. Per a Company, donar suport a la formació en persones adultes és bàsic per a tenir una societat lliure i preparada. Mai és tard per a estudiar i més avui en dia, on la situació econòmica és complexa i la formació és bàsica per poder accedir a llocs de treball de forma competitiva. L'Ajuntament d'Albaida sempre estarà al costat d'aquells que volen donar un pas endavant per millorar la seva situació personal i professional.